Parlem del futur del bàsquet de la nostra ciutat. Com els havíem dit, parlem d'aquest equip infantil que la setmana que ve, en aquests propers dies, jugarà la fase autonòmica per anar al Campionat d'Espanya, que serà en les properes setmanes també en Badajoz. Però ja ho tenim ja ahí, i enfrontant-se a València Bàsquet, a Tau Castelló, i també al Godella, que també són dels filials del València Bàsquet, pues lluitarà per ser un dels tres equips que estiga des de la Comunitat Valenciana al Campionat d'Espanya. I parlem, i tenim amb nosaltres, a tres dels jugadors i al seu entrenador, que a priori, com havíeu sentit en els directes, no volia vindre, però al final l'hem convençut. Comencem amb un dels jugadors. Ell és Marc Palacios. Marc, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Tenim també a l'entrenador, a Germán Tarín. Germán, molt bona vesprada. I també està amb nosaltres Álvaro Fuster. Bona vesprada. Bona vesprada. I Pau López. Bona vesprada. Bueno, conteu-me. Primer, Germán, com estan els xics? Com estan? Com estàs de preparats? Pues jo crec que la majoria estan ja conscienciats, en ganes. Sé d'alguno que m'ho han dit els pares que ja li costa dormir per la nit, no? com és el seu germà. Però bé, jo crec que en il·lusió i en ganes d'afrontar pues, el final de temporada i el premi, recollir el premi al final, perquè ja la temporada està feta, estem contents en el treball que ells han fet, ells ho saben, i pues, ara el que queda és disfrutar del premi. Que per supost anirem allí i anirem a disputar-lo amb moltes ganes i anar a tope a per la resta d'equips. Per posar en context, 5, 6 i 7 de maig es juga a fase final autonòmica, com deia, València Bàsquet, Godella, Tau Castelló i l'Units pel Bàsquet Gandia en categoria infantil, i això dona accés a jugar el Campionat d'Espanya. Jugar aquesta fase final autonòmica vol dir que heu fet una grandíssima temporada, evidentment. Claro. No? Que heu guanyat pràcticament tot, no? En consta que la primera fase estàveu invictes, vau ser líder invictes. La primera fase vam perdre un partit perquè no vam poder jugar-lo, perquè es va retrasar un partit de vòlei i al final els àrbits no van voler esperar i va passar una hora i ens van donar el partit per perdut, per lo que és en els partits que van jugar en la canxa, no s'ha perdut en canxa, no van perdre ningú en la primera fase, i en aquesta segona fase hem perdut, crec que són 4 partits, han perdut 4 partits, en casa no han perdut cap. Estem invictes en casa. La pena és que juguen cal, pare. La llàstima és que no han pogut albergar la fase final així. Bueno, conteu-me, anem a parlar amb vosaltres. Vosaltres teniu entre 13 i 14 anys, segon de l'ESO, va ser, el que és infantil de segon any. Anem a tu, per exemple, Pau, com has... No me mires així, no et preocupes. Com ha sigut aquesta lliga? Has tingut molts minuts, t'ha donat molts minuts, Germán? Sí, jo crec que he jugat prou i... Pues... No el mires a ell, com si no estiguera Germán. Bueno, has jugat prou, no? Tu, sí. Més o menys de què jugues, sé que no estan molt definides les posicions, però de què jugues tu? Sol jugar més per l'interior de la zona que per l'exterior. Sobretot agafant rebots i postejant i això. No, poquet a poquet, m'imagino. Tens alçada, no? Deu ser dels més alts de l'equip, entenc. Sí. I el més fort? Sí, també. Sí? Bueno. Álvaro, conta'm tu, com ha sigut aquesta primera etapa de la temporada? L'he vist molt igualada, no? I jo crec que podem seguir lluitant fins a la fase final. Tu, més o menys, en quina zona jugues? Jo, d'exterior, creant el xoc i creant oportunitats. Llançament des de fora, bé? Sí, també. I Marc, conta'm-ho també un poquet, com has viscut aquesta primera part de la temporada? Pues prou bé, la veritat, ha sigut divertit. Estar vivint això i això, no? Interessant. Molt, molt interessant, segur. Jugues tu també en la zona exterior? Sí, que sí. Quina és la teva qualitat especial, diguem? Què és el que millor se te dona? Pues no sé. No sé, a veure, és que no sé... Crear un poc el xoc, no? Organitzar, sí, bàsicament. Organitzar des de fora, no? Ser sí. El director d'orquestra que dic jo moltes vegades en els majors, m'imagino que un poc semblant. Conteu-me, quin és el partit més complicat que heu viscut? De 1 en 1, Marc, tu, per exemple, des que hem viscut fins ara, tant de la primera fase, recordem que estava Montemar, estava Sant Blas, estava Claret, Lucentum, que és l'únic que no es va classificar, i vosaltres. D'aquesta primera fase, quin és el partit, a pesar de totes les victòries, que més et va costar? Jo crec que Piquen, que era dels equips més forts, en Montemar, crec que és de, no sé, eren físicament superiors a nosaltres, però encaixina van poder en ells.
I per a tu, Álvaro, quin és el més difícil? El primer partit del Claret, perquè era un dels primers que van jugar aquesta temporada, encara no sabíem molt bé com eren els equips. I tu, Pau? Pues a mi em van pareixer prou partits que van ser difícils, però jo crec que també el del Piquen va ser el més difícil de tots, perquè vam acabar guanyant, però de dos sols. Germán, imagina que un poc ens hi deia, no? Tots diuen que Piquen serà primer. Com ells diuen, sí, va ser el primer partit, portaven, crec que portaven 3 setmanes entrenant, aquells portaven més temps, havien jugat ja més amistosos, i el rodatge es notava, em faltava ritme, i de fet, els altres 3 partits que van jugar contra aquest equip els van guanyar contundentment, van guanyar, crec que va ser el partit que menys diferència van haure, d'uns 20 punts. La que menys? El que menys, sí, sí. Ostres! Sí, va ser el primer, van guanyar d'un punt en casa i després la resta van ser prou, victòries prou contundents. Vos sentíeu molt superiors a la resta, vosaltres? No, guanyar molts equips i... Ja, però guanyar el que menys diferència, 20 punts de diferència, ostres, és que sou molt bons, no? No, però contra el Claret, eh? Ah, vale, pensava que dius de tots, dic, ostres, m'havia confós. Contra el Claret, però sí que és veritat que la primera fase n'hi havia prou diferència de nivells d'un equip a l'altre, i sí que va ser, llevat d'aquest partit i crec recordar uno contra Montemar, el resto de partits de la primera fase es van treure en prou facilitat. Després arriba la segona fase, que és un poc més complicada, no?, perquè entren de València Bàsquet, Godella i Tau Castelló, que precisament són els mateixos rivals que tindreu ara en esta fase final. Correcte. El bo és que ja els coneixeu. Sí. No? Ja sabeu, quin és el més dur de tots en el que heu jugat en la segona fase? El València, però, clar, lleva del València... És que és el València, no?, que al final... Claro. El Castelló, perquè té un tio molt gran, uno que és molt bo tirant, saps? A tu també penses que és el Castelló, també, Marc? Sí, jo penso que pràcticament igual, el València, jo crec que és superior a quasi tots els equips, però en Caixina i el Castelló també. A tu, Pau, quin és el que més aixina, més susto? Jo penso com ells, perquè lleva del València que és superior a tots físicament, pues el Castelló també, perquè té un tio que és molt alt i també té bons tiradors i és un equip molt bo. Quants dies entreneu a la setmana vosaltres? 3, d'una hora i 45 ara, perquè fem preparació física abans. Ui! Per què el miren, Germán? No ho sé per què. Què és el que fas en aquesta preparació? No us agrada massa o què? No. Almenys és rapideta. Les caretes, no sé si s'aprecien, però les caretes són fines. No, però almenys és rapideta, que són 2 rondes ràpides que ho fas sempre i ja t'acostumes. És més un treball de prevenció de lesions, fent planxes, coses d'aixes. S'ha d'estar fort perquè arribeu, ara com esteu dient, un València Bàsquet que té una capacitat física i de qualitat molt gran, Tau Castelló, esteu parlant d'un tio que és una bèstia per a la vostra edat, entenc que tindreu que estar també ben preparats físicament, sinó que n'hi ha que preparar-ho. Sí. Com porteu els estudis? A veure, conteu-me un poc. Es fa parlar d'això o no? O millor que no? Bueno, sí. Bé, bueno, pues... Ah, contamos, quantes t'han caigut? No, a veure, jo... Segon de l'ESO. Sí. Però segon de l'ESO no és fàcil, no és fàcil. No, no, jo crec que pa com està siguent el curs, crec que ho he salvat. Sí? Sí. Sí? Tu tens cara d'estudiar més que Marc. Sí, segur. Tot Excel és menys una, però... Ah, bueno, està molt bé. I tu, Pau, tot el contrari, contam. Bueno, pues, igual que Marc, pa lo que està seguint el curs... Bueno, però vos dona temps a anar a entrenar, no? Sí. Això sí. Què espereu d'esta fase en 3 dies, 3 partits seguits, contra 3 rivals molt complicats? No sé si heu pensat ja un poc com va ser, si ja heu parlat en Germán, en César, del que ara parlarem. Conteu-me, tu, per exemple, Pau, què espereu d'estos 3 dies? Pues jo crec que serà una fase final molt intensa i complicada, perquè juguem contra equips que són molt forts i estarem cansats perquè són 3 dies seguits de partits, però jo crec que si ens esforcem podem classificar-nos. Vosaltres ho veieu més o menys igual? És que no sé si havíeu jugat alguna vegada 2 dies seguits, o sigui, 3 dies en aquest cas, però inclús 2 partits seguits. No, però intentarem lluitar el màxim possible per a poder treure tots els partits bé. Sí, jo penso igual que Pau. Són 3 dies seguits, que són 3 partits, i en Caixina jo crec que podem passar en 4 tercers.
Que seria el gran objectiu, no entenc, Germán, ser com a mínim tercers, evidentment, per anar a Badajoz. Bueno, per a mi, com ha dit abans, i ho parlem César moltes vegades, que és la temporada ha sigut un èxit i la feina ja està feta. Al final el que vols és que ells evolucionen individualment i com a equip, això ho han aconseguit, i després pues, te la jugues ahí i depèn de molts factors, que aquest dia estiguem bé, estiguem acertats, que els altres no, i ja està, però sobretot... és disfrutar de l'experiència, perquè aquesta oportunitat que van a viure ells no la tenen molts. Sí, estem parlant que feia almenys 15 anys que un equip masculí, sí que l'any passat, no, l'any passat no, va ser fa 2 o 3 anys, el cadet femení sí que va estar en aquesta fase final en el Campionat d'Espanya, però en equip masculí feia almenys 15 anys que no teníem un equip de cantera en una fase final autonòmica com a mínim, així que m'imagino que el premi ja està. Clar, per això. No sé si parlar d'objectius, Germán, en xiquets de 13, 14 anys, bueno, xiquets que ja quasi alguns hi entren un cap, però xiquets de 13 i 14 anys, parlant d'objectius esportius, és massa? Jo, a nivell de resultats, mai m'ho he plantejat, i menys a aquestes edats. Al final, jo el que dic sempre és que el que volem és formar-los, que milloren a nivell tècnic, a nivell tàctic, i que el dia de demà, quan siguin en júniors, ja sí que veurem, buscarem més igual el resultat. Però ara mateixa, no, a mi no... Sí que és veritat que jugues contra altres equips i te plantegen zones, te fan trampetes, per dir-ho d'alguna manera, buscant ja el resultat. Però bueno, jo no penso d'aquesta manera. La nostra filosofia, tant de César i meua com la del club, no és eixa. I el que volem és això, quan siguin juniors, que puguen competir. No està César així nosaltres, sinó que podem parlar tranquil d'ell. Què tal és César? Penseu que César, tots els dissabtes que n'hi ha partit, està amb nosaltres en directe comentant els partits del primer equip, així que aquest dissabte el veuré. Però, així ni tot, què tal és César, Marc? Com es porta? Jo crec que bé, que César és un entrenador que té experiència i que veu les coses com no molta gent pot veure un partit, per exemple. Sabeu que pot ser que siga de les persones que més sap de bàsquet, ja no sols de la ciutat de Gandia, sinó de pràcticament al voltant, sap una barbaritat, sou conscients d'això, clar. I vos ho transmet? És Abuelo Cebolletas, vos conta historietes o no? No, no, sí, la veritat, sense problemes. Pues ell, jo sé que s'ha classificat a Campionat d'Espanya en diversos equips com a entrenador i crec que com a jugador també. Va estar en Isma Cantó, en el gran Gandia Bàsquet de l'Evore, i estava clavat allà també, junt a Víctor Rubio i demés, i sap molt, però vos contes aquestes historietes, tot això vos ho va dient, o s'entren a entrenar? S'entren a entrenar, en entrenament, després ja. Tu com veus a César? Jo veig que... Vas saber parleu de César, eh? Es porta ben nosaltres, és un xic molt intens en els entrenaments, i... Vos clava canya o no, que és l'important? Canya en els partits, sí. Ahí sí. Però si és cabretxa, és des que és cabretxa. El test mort el portes tu o el porta ell? El porto jo. El portes tu. I tu com eres? Com és ell? No, no m'ho diga ell, com vosaltres. És de chillar, Germán? Sí, quan fas algo mal. Sí, no? Chillar, però en raó. Sense raó no, no? No. Aneu a jugar igual, no us preocupeu, que per molt que li agraeu les coses, aneu a jugar igual estos 3 dies. Mireu bàsquet fora de lo que jugueu? Us agrada mirar bàsquet de majors, professional, el primer equip de Gandia, o ACB, o inclús NBA, us agrada? Sí, no ho veig molt, però sí, hi ha vegades que sí. I vosaltres, us agrada veure bàsquet? Sí, jo miro algun resum de les sèries de l'NBA, a veure com està. I tu, Marc? Sí, sobretot NBA, quan... És més complicat perquè juguen ahir per la nit, però sí. És molt complicat. Algun jugador que diga, ostres, este m'encanta, què diríeu? Doncs sí, Curry, Tatum. I jo em quedo en Irving. Ostres, molt bé. Pau? A mi el que més m'agrada és la Melo Ball. Ostres, no, m'ha sorprès moltíssim, no m'ho esperava. I de Gandia, vegueu els dissabtes, aneu al partit, al pavelló? Sí, quasi tots. Moltes vegades. Està molt bé. Moltes vegades, sí. Segur, però mireu el partit sencer, perquè em consta que no. No, el partit sencer. Anem a veure, que vaig a dir-ho que ho havíem parlat abans, però és que jo vull que es diga. És que vos agrada jugar, és que no està mal. Està molt bé veure un rato de bàsquet, però vosaltres a jugar, no? Sí. A tu entenc que t'agradarà Borja Soriano o Alejandro Vera, que són dos bèsties gegants i juguen d'interiors. El fixes en com juguen ells quan vas al partit o alguna cosa? De vegades. Per agarrar idees i dius, Germán, este...
No em fixe molt, però hi ha alguna vegada que sí. Sí, i vosaltres, de Gandia, m'has dit que fa Joan Hernández, no? Sí, que partís bé el xoc. Un gran director d'orquestra, com deia. I de Gandia, tu quin t'agrada? Sí, jo crec que em queda en Joan, també. En Joan. Tu, Germán, eres del pavelló, no? Eres d'anar al pavelló quan pots. Quan puc. Evidentment, si no, perquè m'imagino que a vegades es compaginarà i no podrà anar. Exacte. Què tal veus els nens pel bàsquet? Pujaran a l'Eplat o què? Bueno, esperem. El que passa que jo crec que en la lliga regular, és així, el nivell és inferior a el que després el trobes en la fase. I al final també és com el que estàvem parlant, que al final te xundes i són tres dies, xues tres dies i depèn de molts factors, que no tinguis lesions també, que és important. Però bueno, jo crec que tenen un bon bloc. Tots els jugadors que tenen sumen, inclús els juniors que van pujant també. I bueno, ojalà, no? Ojalà. Ojalà, així és. Ja per anar acabant, vos vegeu ja en Badajoz? Germán, que no em conteste, vosaltres. Impossible, perquè ja han guanyat un equip, a l'altre l'hem competit molt. El Vanessa no ho crec, però aquests dos sí que es veig per a guanyar-los. Sí? Tu te veus allí? Sí, a veure, jo crec que Castelló i Agodella són equips que poden competir contra ells i que poden treure el partit. Tu tens ganes d'anar a Badajoz? Sí, jo crec que ens poden classificar entre els tres primers perquè, com ha dit Álvaro, ja hem guanyat el Godella, al Taulí hem competit i podem guanyar-los i classificar-nos. Vos imagineu ja aquest viatge, tots en l'autobús, anaves a Badajoz, dormir tots en Badajoz... Jo crec que és la part que més ganes teniu, estic segur. Pot ser? Bueno, i també jugar, no? Clar, també jugar. Però sí, no? Sí, sobretot l'experiència. Una excursió d'aquestes, no, té que ser una passada, de veres. Jo no sé si tu has viscut alguna vegada en xiquets, però té que ser una expedició molt xula, no? M'he anat a tornejos, però clar, un campionat d'Espanya no. Bueno, doncs moltíssima sort en estos tres partits, València, Bàsquet, Godella i Tau. Guanyeu uno, veixina, per quedar bé, i si no, tampoc va passar res, perquè en tot el que heu fet tan bé este any, es demostra que sou grandíssims jugadors i que teniu un futur espectacular. Si en aquí jo estic segur que jo que narré els partits de l'Unis pel bàsquet, d'ací uns anys, estic segur que narraré com Marc Palacios, Álvaro Fuster i Pau López anoten moltes cistelles en el primer equip de l'Unis pel bàsquet. Estic segur que passarà, eh? Quan arribeu, en recordeu-se de mi, vale? Ja seré jo prou més major, però en recordeu-se de mi. Germán, moltes gràcies. A tu. I els tres, Marc, Álvaro i Pau, moltíssimes gràcies per estar també avui amb nosaltres. Molta sort, tornar a repetir-vos i a disfrutar. Vale? Gràcies. I gràcies a vostès per estar allí. Mireu a estos xics, que són l'autèntic futur del bàsquet de la nostra ciutat. Tornem demà. Una forta abraçada.